Bon dia. Bon dia. No tenim més llet? No. Me pots donar un poquet de llet? Sí, és clar. I ja està. En vols més? Cap problema. Tia, no siguis rata. Jo no sóc rata, t'he donat llet. Sí, 4 culleradetes. Si en vols més, digue-ho i ja està. Hi ha coses que no fa falta dir. Aquest és el teu problema. Que no expliques les coses i llavors t'enfades perquè la gent no fa el que tu vols. I no parlo només de la llet, Parlo de tot. Què vols dir? Que no expliques les coses, que ets molt reservada. Jo reservada? Però si no m'aturo de xerrar. Sí, però parles de coses generals. Que si avui t'has anat a comprar unes mitges, que si has perdut 3 quilos... Res personal, res íntim. Perdona, però tu tampoc mai no contes coses íntimes. Bé, doncs, pregunta. Ideau? Digues, explica qualque cosa íntima. Mira, l'altre dia em vaig enrotllar amb el conductor d'un autobús. Amb el conductor d'un autobús. Era l'única passatgera, l'últim autobús, i mira, va passar. I bé. Sí, bé. Era un conductor tipus Javier Bardem. Molt apassionat, molt entregat. Bé, tu ja m'entens. Sí, esclar. Ara tu. Jo què? Jo t'he explicat una cosa íntima, ara et toca a tu. Jo no tens res per contar. Veus com tens raó? No expliques les coses que realment t'afecten. Bel, hauries de fer un esforç. La gent que no explica les coses que li passen aquí dintre acaben amargades o agafant càncers. Ja, però... no ho sé, m'acosta. Va, intenta-ho. Mira, explica alguna cosa que t'hagi passat fa temps. No sé, algú amb qui t'hagis enrotllat. Bé, jo... fa temps d'això. Jo, un dia... Bé, en Pep i jo, un dia, mos vàrem enrotllar. Què? No pot ser! No cridis! Què passa? Què no pot ser? Que la Bel i el Pep es van enrotllar. Que fort! Bé, fa molt de temps d'això, tia, com te passes? No he sabut mai guardar secrets. Per què cridàveu? Que la Bel i el Pep... Què? Conta. Sí, què et va passar? L'esmorzar o desdejuni, que a Mallorca diem berenar, acostuma a ser un àpat ràpid que s'aprèn de bon matí, abans de sortir de casa. Normalment, és un menjar no gaire copiós. Per això, molta de gent esmorza una altra vegada a mig matí, de vers les 11. A part d'entrepans i cereals, també se mengen pastes dolces, com xurros, croissants, magdalenes, galetes o ensaïmades, que són un dolç típic de les Illes Balears. Amb tot, també cal aclarir que una altra opció prou recomanable per a aquells que han de suar la cansalada o simplement se tenen per bons gormands és fer un esmorzar de forquilla i ganivet. Encara hi ha restaurants que serveixen, ja de bon matí, menús ultracalòrics a base de mongetes amb botifarra, capipota, carn a la brasa o un bon frit de matances, si sou per les illes. Plats que s'acostumen a acompanyar d'unes bones torrades de pa amb tomàquet i un got de vinagre, i que se culminen amb un cafè en copa o cigaló. Idò, bon profit!